La reobertura del Cafè del Casino ha despertat una gran expectació aquest dimecres 5 d'abril. Aquest establiment, a la planta baixa del Casino Menestral Figuerenc, inicia una nova etapa impulsat per la Patri i en Pep dels Tins. En una primera fase, el Cafè del Casino obrirà de dimecres a diumenge de les 4 de la tarda a mitjanit, amb servei de bar, amb begudes i coses per picar. Més endavant faran horari complet, potenciant especialment l'hora del vermut. En aquest espai també hi haurà actuacions musicals de jazz, blues i altres estils, i també monòlegs. La inauguració ha comptat amb l'actuació de Laia Versions. L'any 2014, la cafeteria del Casino va reobrir després de 10 anys tancada per la reforma de la seu històrica de l'entitat. Es va anomenar el Casino Figueres. El 2018 va canviar la seva direcció i la pandèmia va propiciar el seu tancament l'any 2021. Ara comença aquesta nova etapa, amb empenta i ganes de convertir-se en un local de referència a la ciutat.